Bon dia a tothom. Jo crec que aquest és un dels temes estrella, el tema mitjans propis. La meva idea és no espantar-vos gaire. Vaja, ja teníem ganes de sang, però no serà. No espantar-vos gaire i, diguem-ne, jo li posaria un titular abans de començar, que és que, diguem-ne, el món no s'acaba amb els mitjans propis i, vull dir, tranquils, és a dir, hi ha vida més enllà del mitjà propi i esperem que fins i tot sigui vida intel·ligent. En qualsevol cas, comencem per parlar de cooperació. Espera, això. Per parlar de la regulació que fa la nova llei de contractes en relació a la cooperació horitzontal, la cooperació vertical i totes aquestes relacions entre administracions, crec que el primer el que cal fer és una breu referència al que diu la directiva. Per què? Perquè la directiva, també la jurisprudència o en base a la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea, ens ha de servir una mica de criteri interpretatiu del que diu la llei. Tingueu en compte que la mateixa directiva reconeix les dificultats i els dubtes interpretatius que ha generat el concepte de mitjà propi i els conceptes de cooperació horitzontal, cooperació vertical entre administracions. I us llegiré el que diu a la consideració 30 perquè entenguem una mica que no és només un problema nostre, si ens tranquil·litzem, perquè no és només un problema nostre tot això. El que diu la directiva, la 30, és: existe una considerable inseguridad jurídica en cuanto a la medida en que los contratos celebrados entre entidades del sector público deben estar regulados por las normas de contratación pública. La correspondiente jurisprudencia del Tribunal de Justicia de la Unión Europea ha sido objeto de diferentes interpretaciones por parte de los distintos Estados miembros e incluso por los distintos poderes adjudicadores. Por tanto, hace falta precisar en qué casos y en qué contratos los celebrados en el sector público no están sujetos a la aplicación de las normas de contratación pública. Amb aquesta, diguem-ne, allò, exposició de motius, amb aquesta consideració, crec que hem d'entomar tota la regulació que fa la llei de contractes i tota la regulació que fa la directiva en relació a aquestes relacions de cooperació entre administracions públiques, entre les administracions públiques i el que anomenem en sentit ampli el seu sector públic. La directiva estableix quatre bases o quatre principis que són els següents, que estan a les consideracions 30, 34 i a l'article 12. D'entrada, el principi bàsic és que no podem excloure les relacions entre poders adjudicadors de l'àmbit d'aplicació de la directiva pel sol fet de que siguin poders adjudicadors. Aquí, la idea de, en el moment en què tinc dues entitats públiques, quedo fora de la llei de contractes, és el que la directiva rebat i em diu, compte, no, aquest principi no serveix, no el sol fet de que siguin poders adjudicadors significa que les relacions entre ells estiguin excloses de les relacions contractuals, de les relacions de contractes públics. Però d'altra banda, en aquesta cosa que fa la directiva al llarg de tot el seu articulat i consideracions, que és una blanca, una negra, per veure si ens confonem una mica més, el que ens diu també és que les normes de contractació pública, el que tampoc poden, és impedir la llibertat que tenim, que tenen els poders adjudicadors, de cooperar amb altres poders públics i d'autoorganitzar-se. La normativa de contractació el que no ha de fer és limitar aquesta capacitat d'executar les competències, d'exercir les polítiques públiques de la manera en què els governs i els poders públics considerin convenient. Però també hem de tenir en compte que aquesta cooperació entre poders públics el que no pot fer és falsejar la competència. Però hi ha una cosa que per mi és important quan la directiva parla de falsejar la competència. Jo crec que ho diu en un concepte molt clar, que és que no es pot situar un proveïdor privat
en avantatge respecte dels seus competidors. Aquí faré un petit, diguem-ne, cunya crítica, perquè hi ha un cert àmbit de doctrina, i sobretot arrel de l'informe, d'un informe de del Tribunal de Cuentas, que amplia aquest sistema o aquesta no competència deslleial al sector privat el sol fet de que una administració pública entri en el camp d'activitat o en determinat camp de sector de l'activitat del sector privat. La directiva no ens diu això. La directiva el que ens diu és que falsejament de la competència el que significa és que un proveïdor privat està en avantatge respecte dels altres competidors. Finalment, la directiva ens diu que la cooperació horitzontal pot ser que la cooperació entre administracions pot ser tant horitzontal com vertical, entenent per horitzontal la situació d'igualtat, però també admetent una situació de control. Per tant, no cal sempre que hi hagi aquesta situació de control per poder cooperar entre administracions i sector públic o entre administracions. Què ens diu la llei? La nova llei de contractes, la llei 917. D'entrada, l'article 31 el que fa és dividir les relacions entre poders adjudicadors excloses de la normativa de contractes en cooperació horitzontal i cooperació vertical. Això ho fa l'article 31, però a l'article 6 tornem amb el que comentava la Neus i el que, diguem-ne, si heu tingut ocasió de fer una ullada a la llei de contractes, veureu que seguim la norma de sempre, que és barrejar, posar les coses en articles diferents i si pot ser ben lluny els uns de l'altre i si pot ser que tinguin títols que portin a confusió, llavors amb això ja ho quadrem, doncs segueix així. I per tant, si parlem de cooperació horitzontal, hem de començar parlant de què exclou la llei del seu àmbit d'aplicació en el marc de les relacions entre administracions, que està regulat a l'article 6, no a l'article 30. Una part sí, dos al 6, un al 31. En qualsevol cas, s'exclouen de l'àmbit d'aplicació de la llei els convenis entre administracions, entre l'administració i entitats del sector públic, del seu sector públic, del sector públic d'altres administracions. El que s'anomena les encomanes de gestió, que aquí finalment hem decidit separar el concepte i parlem d'encomanes i d'encàrrecs, ja no barregem conceptes, ja sabem el que és una encomana de gestió és una cosa i un encàrrec de gestió és una altra cosa, com veurem més endavant. I després el que anomenem contractació conjunta, que està posat en l'article 31 com a cooperació horitzontal, que no sé ben bé si ho és o no, però bueno, que ja ho comentarem en quin sentit podem tenir-ho en compte. Comencem, doncs, per l'article 6.1, que exclou de l'àmbit d'aplicació de la llei els convenis entre administracions i sector públic quan es donin els següents requisits. El primer, el contingut del conveni no ha d'estar comprès en el dels contractes regulats a la llei. Després entrarem en això perquè aquí és quan tots fem Les entitats que intervinguin no han de tenir vocació de mercat. I per definir què significa tenir vocació de mercat, en els mateixos termes que ho defineix la directiva, s'entén que existeix vocació de mercat quan més o igual o un 20% o més de l'activitat de l'entitat, d'una de les dues intervinents en el conveni, es fa en el mercat lliure. El conveni ha de garantir, això és el que diu, cooperació entre les entitats per garantir que els serveis públics es prestin de manera que s'assoleixin els objectius que tenen en comú. Si ho haguessin fet expressament, dir a veure si eres capaç de poner més conceptos jurídics indeterminats en una frase, aquesta és gairebé la guanyadora, tot i que la llei en té moltes que s'hi acosten, però aquesta jo crec que està en el top. I després ja diu que la cooperació s'ha de guiar per consideracions d'interès públic, tenint en compte que si sóc una administració i no em guio per consideracions d'interès públic, potser tinc un altre problema. Però, en qualsevol cas, aquests són els quatre requisits. A part del requisit del percentatge de l'activitat de mercat, que jo crec que aquest és, vull dir, un 20% és un 20%, per tant, diguem-ne, a banda dels números que es puguin fer o de com es pugui calcular, doncs crec que queda bastant clar de què estem parlant. Els altres són de difícil interpretació, però sobretot crec que el més problemàtic és el primer.
I per què és el primer? A veure, tingueu en compte que ja vam començar amb la llei 26-2010 de règim jurídic de la Generalitat, o les administracions de la Generalitat, no me'n recordo el nom complet. Després em va tornar a parlar la llei de contractes, em parla també la llei de 40, i es parlava sempre de la teoria, jo en dic ja com la teoria de l'objecte contractual. Si excloem de la llei de contractes aquelles relacions entre administracions públiques on l'objecte concret de la relació no pot ser un objecte contractual, doncs, a veure, jo ara us llegiré què diu la futura llei en relació a la definició dels contractes de serveis, que diu aquellos cuyo objeto son prestaciones de hacer consistentes en el desarrollo de una actividad o dirigidas a la obtención de un resultado distinto de una obra o suministro, incluyendo aquellos en que el adjudicatario se obliga a ejecutar el servicio de forma sucesiva y por precio unitario. És a dir, tot. Per tant, hauríem d'intentar no arribar a un resultat absurd. Això no vol dir que la interpretació ha de ser restrictiva. Això no vol dir, no estic dient que amb això ens saltem la teoria de l'objecte o el principi de l'objecte, però sí que l'hem de tenir en compte en un sentit més ampli i sobretot valorant el que és important, que és la finalitat. Tingueu en compte que la directiva, quan parla de la cooperació horitzontal i la cooperació vertical, no només no exigeix que no tinguin contingut contractual, objecte contractual, sinó que la directiva qualifica aquestes relacions com contractes entre administracions públiques. Per tant, si la directiva ens diu que això són contractes entre administracions públiques i en cap moment es refereix a l'objecte contractual en aquest cas, doncs hem de posar-ho en un cert parèntesis. Però tenint en compte la restrictivitat. No estic aquí donant carta blanca. Després em renyen. M'heu sentit? Bé, en qualsevol cas, per tant, jo crec que el que hem de tenir en compte quan parlem de considerar un conveni entre poders adjudicadors exclòs de la llei de contractes, hem de tenir en compte alguna cosa més que el fet de si estrictament l'objecte contractual és o no és assimilable a un objecte contractual de la llei de contractes. Hem de tenir en compte la finalitat. I si veiem el que diu la jurisprudència i la doctrina, parlar de cooperació genuïna per la realització comuna de tasques de servei públic. Això què vol dir? Incloure drets i obligacions mutus. Incloure una gestió i una presa de decisions conjuntes i, sobretot, diguem-ne, una distribució de riscos i obligacions. Per tant, no estem parlant de jo contracto una empresa i fa el que jo li dic en els plecs, sinó el que estem és col·laborant perquè tenim una finalitat que va cap al mateix cantó i, per tant, hi ha una relació més o menys d'equivalència. Ha de ser una cooperació activa, diu la consideració 33 de la llei, i això no vol dir que tots els poders adjudicadors hagin de tenir la mateixa part, és a dir, no estem parlant d'un 50-50, no estem parlant d'una mesura en aquest sentit, però sí que estem parlant d'una col·laboració. La col·laboració es fa segons les competències de cada entitat, les finalitats de cada entitat i les funcions o els mitjans que té cada entitat. Per tant, una certa complementarietat, una relació d'igualtat, una actuació conjunta, però després també, si entrem en el que seria la definició de contracte i de relació onerosa que estableix la llei de contractes, també hauríem de parlar de com plantegem la relació econòmica. I, evidentment, no pot haver onerositat, el que significa és que no pot haver-hi benefici econòmic. Per tant, estem parlant d'una tipologia de relació en què la contraprestació són costos, única i exclusivament. En el moment en què aquí hi ha un benefici econòmic per part d'una de les dues parts, entès com onerositat, això no vol dir que paguem, que amb això paguem els sous del personal, sinó estem parlant de costos. En el moment en què no hi ha aquest benefici econòmic, també és un motiu més que ens pot fer entendre que estem exclosos de la llei de contractes. Una altra
manera, un altre nivell d'interpretació seria la de que no hi hagin interessos contraposats. La relació comprador-venedor, per entendre'ns, és d'interessos contraposats. En canvi, la relació entre iguals no ho és. Això què vol dir? Doncs que no només hem de tenir uns interessos comuns, la qual cosa hauríem de sobreentendre de dues entitats d'una mateixa administració com a mínim, que els interessos són comuns, sinó que ha d'haver-hi una certa una posició d'igualtat entre les parts, no ha d'haver-hi una potestat de l'administració, perquè tant una com l'altra representen el mateix interès públic. Totes dues. Qualsevol dels que estem aquí, les institucions, les entitats en les quals treballem, representen l'interès públic en un àmbit o en un altre, però sempre estem representant aquest interès públic i l'activitat també té o ha de tenir aquesta finalitat. Per tant, per decidir si un conveni està exclòs o no, hem de tenir en compte no només l'objecte, sinó també tots aquests criteris. Podríem posar exemples. Evidentment, si jo dic, oh, però és que jo el que contracto amb l'entitat del sector públic és un servei de neteja, escolta'm, aquí això és mercat pur i dur, per tant, és objecte contractual, probablement. Ara, si aquest servei de neteja és una entitat de dret públic que el que fa és insertar determinades col·lectius, ens ho podríem plantejar. No dic ni que sí ni que no, sinó que ens podríem plantejar. Això què significa efectes pràctics? Que cada conveni s'haurà d'analitzar, que cada conveni que es faci s'haurà de valorar fins a quin punt aquest conveni entra o no entra en competència amb el mercat, entra o no entra en aquesta objecte contractual i fins a quin punt existeix aquesta finalitat d'interès públic i aquesta posició i aquesta manca d'onerositat. Hem de veure-ho tot en global. Això què vol dir? Que no serà fàcil, que no tindrem un model de conveni, que no direm tots els que van d'això són convenis exclosos i tots els que van d'això altres no ho són, sinó que haurem d'analitzar-los un per un. Però això no vol dir que no es puguin fer. Ens donen més feina, pura i simplement. Ens donen més feina, sobretot, de justificació, que també en aquest àmbit és important, encara que els convenis estiguin exclosos. Què hem de fer? Hem de justificar molt bé per què utilitzem aquest mitjà, per què cooperem amb una administració, amb una entitat del nostre sector públic en comptes d'anar-nos en el mercat. Tenim aquest primer paquet, doncs, que serien aquests convenis de cooperació, de col·laboració, de cooperació, on ha d'haver-hi aquesta igualtat, on ha d'haver-hi aquesta situació de drets i deures mutus i on ha d'haver-hi sobretot aquesta finalitat d'interès públic, aquesta finalitat comuna d'assolir aquest interès públic. Per altra banda, la llei, a l'article 6, a l'apartat 3, ens exclou expressament de l'àmbit d'aplicació de la llei les anomenades encomanes de gestió. Les encomanes de gestió estaven regulades estan regulades a la llei 40/2015, que és de règim jurídic del sector públic, i són, en el fons, una forma, no és ben bé, poder no és una forma de cooperació horitzontal o vertical, perquè pot ser horitzontal i pot ser vertical, com ja veurem, és a dir, també pot haver-hi aquesta relació jeràrquica amb una encomana de gestió, i a més la llei no me les recull expressament com a formes de cooperació horitzontal, però sí que és evident que és la forma clàssica de relació entre administracions, normalment o probablement entre administracions diferents, de diferents àmbits, però també, i per què no, entre administracions o entre entitats d'una mateixa administració. Tinguem en compte que la llei 40, quan regula les encomanes de gestió, les inclou dins de l'apartat de delegació i competències. És a dir, estem parlant de competències de diferents administracions. Per tant, més que, tot i que la forma es podria entendre com de cooperació horitzontal o de cooperació vertical, és més una forma d'executar les competències. És una manera d'organització, també.
quins són els requisits que ens diu la llei 40 i quines diferències hi han entre les encomanes de gestió i els convenis que hem exclòs abans, diguem-ne, que hem parlat abans. Les encomanes de gestió estan pensades per una activitat de caràcter material o tècnic. Aquí ja no parlem de col·laboració, de cooperació, sinó estem parlant d'una activitat concreta. L'entitat a qui s'encarrega ha de tenir competència pròpia en aquesta matèria. Ha de tenir aquesta competència, tant l'entitat a qui s'encarrega com l'entitat a qui s'encarrega. O sigui, totes dues han de tenir aquesta competència. Ha de ser no contractual, també. No ha d'estar inclosa en els objectes del contracte. No hi ha cessió de titularitat, perquè recordeu que és com una forma de delegació, i evidentment, implícitament, sempre està, ha de ser entre entitats del sector públic. Oblidem-nos aquí en aquest tipus d'encomanes de que hi hagi alguna part petita o gran de participació privada. Finalment, s'ha de fer per raons d'eficàcia o perquè hi hagi una manca de mitjans. S'ha de justificar aquesta manca de mitjans. I, finalment, no cal que hi hagi una diferent personalitat jurídica. Quan parlem de convenis, sempre estem parlant de dues persones jurídiques diferents. En principi, jo no puc fer, o el Departament de Governació, en principi, no pot fer un conveni amb un altre departament perquè tenen la mateixa personalitat jurídica, poden arribar a acords, però no poden situar-se en posició de diferents parts perquè són una única part. En canvi, quan les entitats ja tenen personalitat jurídica diferenciada, sí que hi ha dues parts. Perdoneu. La qüestió de l'objecte contractual en aquí encara és més compromesa, perquè no tenim no parlem de finalitat d'interès públic, sinó que estem parlant d'una activitat material o tècnica. A mi ja se'm fa molt més difícil parlar d'activitat material o tècnica que no estigui inclosa dins de la llei de contractes. Per tant, aquí el que hem de parlar o amb el que hem de pensar és que això no és res més, perquè així està descrit en la llei 40, que una relació de delegació competencial. Fàcil, per exemple, si estem parlant de dos ajuntaments. Fàcil si estem parlant de dues administracions territorials o d'un ajuntament de la Generalitat en què no hi ha aquesta presumpció de activitat privada. Estem parlant de dues administracions, per tant, és clar i ningú es planteja que una administració hagi de presentar-se en un concurs per poder executar la tasca d'una altra. Un exemple que us posaré, que no és de cap de nosaltres, és l'organisme de gestió tributària de la Diputació de Barcelona, que el que fa és, mitjançant una delegació, ni tan sols una delegació que li fan als ajuntaments, ni tan sols es parlen d'encomana de gestió, realitza la gestió dels tributs de determinats ajuntaments, dels ajuntaments que no tenen mitjans materials ni personal suficients per realitzar aquesta gestió de tributs. Aquesta execució de la gestió de tributs la fa l'organisme de gestió tributària, que és un ens de dret públic amb personalitat jurídica diferenciada de la Diputació. Aquí ningú es planteja que aquí hi hagi objecte contractual, però tingueu en compte una cosa: el mateix ajuntament que encarrega la gestió dels tributs a l'organisme de gestió tributària, si un dia decideix encarregar aquesta gestió dels tributs a una empresa privada, ho pot fer sense cap problema. L'objecte és el mateix. Doncs, hem de començar a pensar una mica en aquests termes. Què és objecte contractual, què no? Jo crec que també hauríem de limitar en el sentit de dir hi ha activitats que estan plenament assentades en el mercat i que sí que una administració pública, encara que hi hagi sigui fet expressament per això, etcètera, una administració pública no pot interferir. Doncs això, podríem parlar de fabricar o de fer fotocopiadores o de serveis de neteja. Però sí que hi ha determinades activitats en què realment ens podem plantejar que el fet de que la mateixa activitat pugui ser objecte d'un contracte o d'una encomana de gestió, pugui ser objecte d'un contracte, no exclou automàticament que pugui ser objecte d'una encomana de gestió. Vaig tardíssim.
És que em perdoneu, eh? Anem per la contractació conjunta. La Neus ja n'ha parlat, l'ha mencionat. Però la contractació conjunta és, bàsicament, la possibilitat de que dues o més administracions puguin contractar conjuntament i repartir-se les tasques doncs, de tramitació del contracte un mateix objecte. Això no hauria de ser cap problema, però jo crec que la llei, amb bon criteri aquesta vegada, ho col·loca dins de la cooperació horitzontal, jo crec bàsicament perquè ens quedi clar que si una entitat del sector públic fa o gestiona una contractació esporàdica, específica, per una altra entitat, aquí no estem parlant, d'una tercera possibilitat i no ens hem de moure en l'àmbit del conveni. D'acord? O sigui, que el fet de que les relacions entre administracions hagin d'estar incloses a la llei, amb les excepcions, no vol dir que quan facis una contractació conjunta aquesta haguem d'interpretar que pugui ser regulada per la llei de contractes. Fins aquí, el que hi ha més enllà de els encàrrecs de gestió dels mitjans propis. I ara anem, diguem-ne, a la reina de la festa, que són els encàrrecs a mitjans propis personificats. A veure. També, tal com està ordenat a la llei, també, o sigui, la llei ho regula amb dos articles, el 31 i el 32, llarguíssims, que parlen de coses diferents en llocs que no toca, llavors has d'anar fent amunt i avall. Bueno, jo el que he intentat bàsicament aquí és a veure si ho ordeno, si amb això ja fem, doncs ja tenim molt de guanyat. La idea seria intentem ordenar què diu la llei i on posa cada cosa. La llei de contractes, quan parla de cooperació vertical, únicament esmenta la cooperació, els encàrrecs a mitjans propis personificats. Ho considera una forma d'organització i és un sistema, segons la llei, de prestació d'execució directa de prestacions contractuals. Ja fa una mica de gràcia perquè dius, si és un sistema d'execució directa, perquè hi ha un mitjà entremig, ja tenim una petita contradicció. Sistema d'execució directa de prestacions contractuals. Aquí sí que l'objecte, precisament en aquí, l'objecte és concessions, contractes de concessió, contractes de serveis, contractes de subministrament i contractes d'obres. I especifica, diu que són aquests contractes tipificats el que és objecte de l'encàrrec de gestió. Són execucions directes de prestacions contractuals tipificades a la llei de contractes. Només es pot fer amb ens, amb personalitat jurídica pròpia diferenciada i que han de tenir la consideració de mitjà propi. I aquí és on després se'ns complica la qüestió. Per tant, estem davant d'un encàrrec de gestió quan un poder adjudicador decideix executar directament una prestació que té caràcter contractual mitjançant una persona jurídica diferent. I qui executa l'encàrrec, tingueu en compte que ho ha de fer directament. I ha de tenir els mitjans i les capacitats suficients per portar a terme la prestació que s'encarrega. Pel que fa a la compensació econòmica, tingueu en compte que és una compensació per tarifes. Unes tarifes que decideix l'òrgan o l'entitat mare, per dir-ho d'alguna manera, o que encarrega. És qui posa les tarifes, qui decideix quines són les tarifes que compensen l'activitat. I té un caràcter, en el fons, unilateral, en el sentit de que la bilateralitat, tot i que són dues parts, és una de les parts qui decideix i l'altra part la que executa. I està obligada a executar l'encàrrec que li fa l'entitat que li encarrega. Quins són els requisits dels encàrrecs? Després parlarem dels requisits dels mitjans, perquè això és on comença la primera confusió. Primer, quins requisits tenen els encàrrecs? I després, què s'ha de fer o què has de tenir o no tenir per ser un mitjà propi?
Els requisits dels encàrrecs són, primer, el que hem dit, unilateralitat per part de qui l'òrgan encarrega. Obligat compliment per part del mitjà propi de l'encàrrec. El mitjà propi no pot dir no vull fer això, aquest, o no ho vull fer per aquest preu, o ara no tinc temps. Les tarifes les aprova l'òrgan que les encarrega i no està subjecte a IVA. Aquí no hi ha una contraprestació patrimonial. Els encàrrecs, les tarifes, no estan subjectes a IVA. Per tant, les entitats del sector públic que treballen per l'administració, els mitjans propis que treballen per l'administració que li encarrega, no poden cobrar l'IVA en aquesta administració. Subjectes a recurs especial, com ens ha dit la Neus, en els contractes que estan per sobre dels 100.000 euros, i obligació de publicitat a la plataforma. Aquí tornem amb aquestes coses que ens fa la llei de contractes, que ens diu que l'encàrrec de gestió no és un contracte, i quan ens ha dit que no és un contracte, ens diu que està subjecte a recurs contractual i que l'hem de publicitar a la plataforma. I diu, perdoni, no m'ho faci això, que jo les ordres, una darrere l'altra, i si pot ser que no siguin contradictòries. Però això també ens ho saltem. Recurs especial més de 100.000 euros, publicitat a la plataforma. Per sobre dels 50.000 euros, publicitat per cada encàrrec. És a dir, has de publicar l'encàrrec concret i per sobre dels 5.000 euros, senzillament, com els mateixos termes que fem els contractes menors, un llistat d'encàrrecs. En principi, qui haurà de passar-nos aquest llistat i qui haurà de fer aquesta publicitat crec que és qui encarrega. Ho sapigueu. Perquè, en principi, qui ens haurà... serem nosaltres qui publicarem els llistats complerts i la Secretaria de la Junta a través de la plataforma, però tingueu en compte que l'obligat és qui fa l'encàrrec, no qui el rep. D'acord? Segona part. Ja tenim clar, doncs, quins són els requisits de l'encàrrec. Tenim clar que és un encàrrec que és d'obligat compliment, tenim clar que és un encàrrec que és una activitat contractual, ha de ser... d'objecte contractual, és un encàrrec sotmès a tarifes, a unes tarifes que decideix o que posa amb l'òrgan que encarrega o que contracta. Tenim aquesta necessitat de publicitat i que no podem encarregar l'IVA, o no podem cobrar-ho amb IVA. Com ha de fer el mitjà propi, com ha d'executar aquest encàrrec, quines limitacions té? Quines condicions estableix la normativa perquè es pugui executar aquest encàrrec, perquè aquest encàrrec pugui ser exclòs de la normativa de contractació, perquè pugui ser considerat un encàrrec. Evidentment, l'entitat que executa el contracte ha d'aplicar la llei de contractes si ho executa de forma externa. Té una limitació, que és que no pot contractar per a l'encàrrec amb normes que no són les normes que li siguin d'aplicació segons la tipologia d'ells que sigui. I no pot executar més d'un 50% mitjançant subcontractes, d'un 50% per encàrrec, que és molt, s'havia parlat d'altres, s'havia parlat de 30 i tot, vull dir que, Em sembla que això, que havia estat una discussió que s'havia tingut fins a quin punt podíem o no podíem, què era subcontractar, què no, què podíem subcontractar, si un mitjà propi havia de tenir mitjans propis o no els havia de tenir, què en teníem per mitjà propi, jo crec que queda clar. Queda clar dit d'una manera, després quan parla de què són els mitjans propis també ho diu, però queda clar d'una manera una mica, un subterfugi. Escolti'm, no, miri, vostè no pot subcontractar més d'un 50%, punt. Per tant, la meitat de l'encàrrec l'ha de fer amb els seus propis mitjans i l'altra meitat el faci subcontractant si vol fer-ho i si no, no. Aquesta és la primera limitació. Però aquesta limitació té unes excepcions, no fos cas, unes excepcions que... Bàsicament, el que ens ve a dir la llei és que sí, el mitjà propi és un concessionari d'obres... O sigui, si diguem-ne, se li encarrega una concessió d'obres o se li encarrega una gestió de servei públic, tenint en compte que el contracte de gestió de serveis públics no existeix, jo ho dic perquè tingueu en compte ara com ho lliguem això, si li encarregues una gestió de servei públic, com mor? Perquè no en tinc, no li puc encarregar una gestió de servei públic. Per tant, assumim que és la gestió d'un servei,
O sigui, per entendre'ns, assumim que estem parlant de un contracte, se li encarrega un contracte global, l'execució global d'una activitat que tingui diferents, per entendre'ns, mini-activitats a dins, per dir-ho d'alguna manera, és a dir, un contracte de gestió de serveis públics, mitjançant la creació d'aquesta entitat pública. És a dir, jo creo una entitat pública perquè em gestioni una determinada activitat i que tingui, evidentment, un 100% de capital privat. Si faig això, aquesta entitat que té aquesta gestió, públic, perdó, 100% capital públic, d'on estaria jo? En aquest cas, es pot subcontractar més d'un 50%. En el fons, si et vas a mirar quan la llei parla del contracte de concessió, l'exclou també de la limitació de subcontractació que estableix la llei per a la resta de contractes. Per tant, sí que estem parlant, i també el contracte de concessió està exclòs de l'obligació de justificar el fet de que no facis lots. Per què? Perquè com entenem el contracte de concessió en sentit ampli? L'entenem com aquell contracte en què l'objecte contractual no és una activitat, sinó és una gestió. Una gestió d'obres, una gestió de serveis, però és una gestió. És a dir, estem parlant d'una multiactivitat. I per això crec que hem d'entendre aquesta excepció a la limitació dels subcontractes. Tipologies d'encàrrecs. Els encàrrecs, em queda molt poc, els encàrrecs es poden donar entre de dalt a baix, òrgan que encarrega, òrgan encarregat, es poden donar de forma ascendent. No em pregunteu per què, és a dir, és impossible posar-hi una lògica, perquè si estem parlant tota l'estona de control, d'execució vertical, d'encàrrec vertical, no entenc perquè aquest encàrrec que és vertical després pot ser cap amunt. Jo no l'entenc, però hi és. El dia que ens ho trobem, doncs ja veurem com ho solucionem. I entre entitats pertanyents a un mateix, això té una certa lògica, certa, a totes els mana el mateix, per tant, podria... Aquestes són les possibilitats, diguem-ne, d'encàrrecs creuats de dalt a baix, de costat. Anem per la part ja per tancar, que és quins requisits heu de tenir, companys i companyes, per poder ser mitjà propi. I aquí és on ja sé que us interessa. Requisits per ser mitjà propi. Primer requisit, el control. L'entitat que encarrega ha de tenir un control que es diu anàleg al que té en relació als seus propis serveis. Els hi pot donar ordres i controla o pren decisions en relació a l'estratègia i els objectius d'aquella entitat. El 80% de l'activitat que habitualment exerceix l'entitat ha d'estar destinat a l'òrgan que li encarrega. Penseu que l'òrgan que us ho encarrega és la Generalitat de Catalunya, no el Departament, personalitat jurídica única. El patrimoni o el capital social ha de ser 100% públic. Aquí tenim un problema de fàcil solució o no, però això no és interpretable. 100% públic vol dir 100% públic. Per tant, ens hem de treure els privats que puguem tenir de sobre. I han de constar els estatuts, el fet de que sigui mitjà propi, això ja ho teníem fins ara, però aquesta constància, aquesta definició dins dels estatuts, ha d'anar acompanyada d'una aprovació per part de l'òrgan encarregant, de l'òrgan que t'ha creat. Ha d'aprovar el fet de que es consideri mitjà propi i, a més, ha de verificar de forma prèvia quins són aquests requisits, és a dir, si realment es compleixen els requisits que estableix la llei per ser mitjà propi. Em parlaré bàsicament dels dos requisits més complicats, per dir-ho d'una manera, o més interpretables, que són el del control anàleg i el requisit dels estatuts, per veure les diferències. El requisit del control és que ha de ser un control anàleg al dels seus propis serveis, i això la llei ho defineix com que ha de tenir una influència decisiva en els objectius del mitjà i els encàrrecs han de ser d'execució obligatòria. És curiós perquè no diu una cosa que, perdoneu, jo diria, que és que els òrgans de govern
tinguin majoritàriament representació de l'òrgan que controla. Això em sembla... I no ho diu, ho diu després, quan parla de la possibilitat de que un mitjà propi pugui ser mitjà propi de diversos poders adjudicadors. Això que la doctrina ha criticat bastant i que, oh, però esclar, llavors aquí no hi ha el requisit aquest, a mi em sembla, perdoneu, molt lògic i molt normal, sobretot si estem parlant del món municipal. Perquè si no ho fas així, condemnes directament a tots els òrgans municipals per sota de les quatre capitals de província, bàsicament, els condemnes a no tenir mitjans propis. Estàs excloent una determinada administració a poder utilitzar aquest sistema per executar-ho. Per tant, té una certa lògica, que és dir, doncs, diversos poders adjudicadors poden tenir un únic mitjà propi per realitzar una determinada activitat. Què requereix perquè es pugui entendre que hi ha aquest control anàleg, que no vol dir, siguem clars, que hi sigui, sinó que interpretem que existeix, d'acord amb la llei, interpretem que existeix aquest control anàleg quan hi ha una representació de tots els ens en els òrgans de govern del mitjà propi. Representació que pot ser per representació, és a dir, pot anar el president de la Diputació de Barcelona i representar a tots els ajuntaments de Barcelona, per entendre'ns. Que exerceixin una influència decisiva conjuntament, que tots tinguin aquesta capacitat d'influència, conjuntament, no per separat, i que el mitjà no tingui interessos contraris als interessos dels ens dels quals és mitjà propi. Això també em preocupa, que algú es pugui pensar que hi ha una entitat de dret públic que té uns interessos contraris a altres entitats de dret públic. També em fa ballar el cap, però, en fi. Anem al requisit dels estatuts i matem. Requisit dels estatuts. El primer diu la condició de mitjà pròpia de constants dels estatuts o l'acte de creació del mitjà. Ah, fantàstic, això és el que fèiem fins ara i ens anava la mare de Déu, posàvem els estatuts i allí paz i després glòria. Però va ser que no, perquè ara ha de dir alguna cosa més. Primer, que el tenir en compte que els estatuts ha de constar que el mitjà propi no es pot presentar a licitacions del poder adjudicador del qual és mitjà propi. Ja. Diu, excepte si el contracte es declara desert. Bueno, llavors no és que es presenti en una licitació, sinó com que el contracte ha quedat desert i no saps a qui donar-li, dones el teu mitjà propi que per algú el tens. Vull dir que tampoc ni tan sols és una possibilitat de licitar. El poder d'adjudicació del qual ets mitjà ha d'autoritzar-ho de forma expressa. I en aquesta autorització ha de validar que el mitjà propi té mitjans suficients i apropiats per fer els encàrrecs que se li puguin fer d'acord amb l'objecte social. Aquest apartat no entra en vigor fins al 9 de setembre de 2018, perdoneu, la qual cosa ens ha donat una miqueta d'aire, no gaire, per començar a posar ordre. I diguem-ne, aquí acaba l'exposició, però comença el que vindrà en el futur. Només dir-vos que estamos en ello. No sé si el fet de que nosaltres i l'oficina del sector públic, l'oficina del sector públic, estiguem treballant amb aquest tema, us tranquil·litza o no. Espero que us tranquil·litzi, perquè és el que estem fent. En qualsevol cas, ja ens hi estem dedicant i la idea és el més aviat possible començar a analitzar en concret qui compleix, qui no compleix, com hem de començar a organitzar tot això. Perquè com tots els que esteu aquí sabem, doncs va arribar un moment en què vam decidir que tots érem mitjans propis i ara poder ens ho haurem de replantejar. Tampoc us afectaran gaire més, vull dir, tranquils, només serà això. I altres coses. Moltes gràcies.